Bona nit, senyores i senyors. Dins d'aquesta mostra de ball tradicional de la Setmana de Festes, l'agrupació folclòrica El Millars els dona la benvinguda i els presenta tot seguit l'espectacle A banda i banda del riu Sénia. El Millars vol fer el seu homenatge al ball i la música tradicional d'unes terres i d'uns pobles germans. La selecció dels balls s'ha centrat, per tant, en les localitats de les Terres de l'Ebre, del Maestrat i dels Ports. Amb tot això es pretén mostrar la unitat cultural i la rica diversitat d'aquelles comarques. Comencem per la seu de l'antiga diòcesi de Tortosa, ciutat que conserva el ball pla gràcies a molta gent que l'han preservat de l'oblit. Descrit minuciosament per Joan Moreira l'any 1934, les danses estaven formades per un cap de ball. La parella de majordoms principals convidava la resta de parelles al ball. Seguia una antiga dansa de bastons, el punxonet, per a passar la jota i el final amb el bolero o seguidilles boleres. Fragment del llibre del folklore tortosí. Tan bon punt s'ha sossegat lo trapull de les cuines, neta l'escurada i tot enllestit, majordomesses i sacristanes davant dels espills, arreglant-se per al ball de dolçaines, s'anuncen les llaçades de les gandalles. Així, quan el so de la dolçaina al carrer sone, lluiran la seua tortosina gràcia i el seu garbo i salero insuperables. Joan Moreira. Els interpretem lo cap de ball, lo punxonet, la jota i el bolero de Tortosa.
La Jota. Lo Bolero de Tortosa.